Després de covar-lo 54 dies, el poll de voltor trencà l'ou ara fa just un mes. La Fundació Vida Silvestre Mediterrània transmet senyal en directe des del niu tant per donar a conèixer l'espècie com per estudiar-la millor. Un equip visiona i analitza tot el material. Duen un diari en el que van anotant tot el que va passant. Quant de peix li dona menjar o quantes hores cova el mascle i la femella. Estem aprenent moltes coses que no sabien. No? Així han sabut que voltors mascles i femelles col·laboren per igual en la criança. L'espècie estava en perill imminent d'extinció fa poques dècades i ara sumen prop de 350 exemplars. L'any passat, la borrasca Julieta esguerrà nius i postes. Enguany, la reproducció té xifres de rècord, però encara estem en període vulnerable. El pollet, amb aquesta edat, no pot regular la temperatura del seu cos. Llavors, tant si fa fred com si fa calor, se podria morir. I sempre ha de tenir la presència d'un adult. Ara, però, el poll d'aquest niu ja comença a treure la ploma i la Fundació Vida Silvestre Mediterrània cerca patrocinadors per mantenir aquest projecte de recerca i divulgació que podran triar, a més, el nom del voltor.